En aquest videotutorial veurem com podem crear una macro al Microsoft Excel mitjançant una aplicació d'intel·ligència artificial generativa, concretament el ChatGPT, per tal que ens creï un gràfic. Per fer-ho hem preparat un full de càlcul en el qual tenim les dades de participació en excursions, agrupades per els homes que han participat, les dones i els animals, i pels mesos d'octubre a novembre. Si ens fixem, les dades estan en el rang de la casella A4 a la casella C7. Per tal de crear una macro al Microsoft Excel, ho podem fer de dues maneres, o bé mitjançant l'enregistrador de macros, o bé introduint directament el codi de programació de la macro. En aquest cas utilitzarem un llenguatge de programació anomenat Microsoft Visual Basic per aplicacions, i tot i que no sapiguem programar, li podem demanar a una aplicació d'intel·ligència artificial generativa que ens generi el codi de programació a través d'unes instruccions senzilles. Anem a veure-ho. Ens adrecem al ChatGPT. En aquest cas ja tenim les instruccions en el porta-retalls, per tant, simplement enganxem. I veiem que les instruccions que hem preparat diu ets un programador de Visual Basic i has de fer el codi per fer un gràfic de columnes al full 1 de l'Excel amb les dades que hi ha en el rang A4 C7. Pugem el prompt i veiem que aviat ja ens començarà a generar el codi de programació. De fet, veiem que no únicament ens dona el codi de programació, sinó que a la part inferior també ens dona una sèrie d'explicacions sobre el codi. Ara el que farem serà copiar el codi, accedim novament al full de càlcul i mitjançant la combinació de tecles Alt F11 obrirem el gestor de macros. Ara ens haurem de situar al damunt del llibre, fer clic amb el botó dret, triar Insertar mòdul, i veiem que ja se'ns obre un espai en el qual podrem enganxar el codi de programació. Tanquem la finestra, tanquem el gestor de Microsoft Visual Basic i ara ens adreçarem a Visualització, Macros, visualitza les macros, veient que efectivament ja ens apareix la macro que hem creat i l'executem. En fer-ho, veiem que es crea el gràfic a partir de les dades que li hem donat. Una altra opció que podem fer és afegir modificacions i incloure d'altres elements al gràfic. Anem a veure-ho. Novament tenim ja el prompt copiat al porta-retalls, per tant l'enganxem. En aquest cas li estem dient modifica el codi perquè aparegui el títol Excursions al Pedraforca amb mascotes. Els colors de les barres han de ser de color verd fosc pel mes d'octubre i verd clar pel mes de novembre. Li enviem les instruccions i al cap d'una estona ja tindrem el codi creat. Veiem que novament no únicament ens dona el codi, sinó que a la part inferior ens indica quines modificacions hi ha introduït. Copiem el codi, tornem al full de càlcul, eliminem el gràfic que havíem introduït anteriorment, activem la pantalla de gestió de les macros mitjançant la combinació de tecles Alt F11, obrim el mòdul que havíem creat anteriorment i ara substituirem el codi introduït pel nou codi. Tanquem, novament executem la macro i veiem que efectivament ja ens ha canviat els colors, tal com li hem demanat, i ha introduït el títol que li hem indicat. I això és tot.